Els sindicats de l'ensenyament públic havien demanat el retorn a les mesures del curs passat, que, afirmen, havien funcionat. Això és distància d'un metre i mig entre els infants, nous espais, manco alumnes dins les aules i augment de personal. Creuen que la tornada, tal com han anunciat els responsables educatius, no aporta res de nou al que ja s'havia planejat. Les mesures que veiem no les veiem tan noves, les veiem insuficients. Part d'elles ja estan recollides en els protocols que hi havia, per tant, no hi ha cap modificació substancial més enllà de que han pujat de nivell. De fet, afirmant que alguns centres educatius no podran garantir la distància de seguretat si les classes continuen amb les mateixes ràtios. Ja sabem des de UOP Ensenyament, i això ho sap el mateix conseller, que això hi haurà molts de centres que no podran complir, perquè les infraestructures són les que són i la població escolar és la que és. Reclamen que si s'ha de prendre la temperatura a tots els infants, l'administració hauria de subministrar-ne el material. S'ha disposat ja de termòmetres, de diversos termòmetres o diverses entrades per poder assumir aquesta quantitat de mesures tèrmiques. Tot i això, a FAP a Mallorca celebren que l'escola torni tal com ja s'havia anunciat que ho faria. Recorden que els infants i els joves necessiten la presencialitat i relacionar-se amb els seus iguals. Una sèrie de seqüeles incontestables, demostrables ja científicament, i que les pagarem. Les pagaran els nostres fills durant anys. No podem afegir brou en esbanyat de cap manera. I el que no pot ser és tenir un país que obri espais d'oci i tanqui escoles. Això no té cap sentit. Les classes tornaran dilluns que ve amb la màxima presencialitat a tots els nivells educatius.